Al vídeo anterior acabem de veure una seqüència en la qual un Fórmula 1 està en l'eixida d'una carrera i passa d'una posició inicial a temps 0, velocitat 0, a una velocitat de 224 km per hora just abans d'arribar a la corba. En aquesta seqüència podem per tant definir una posició inicial a temps inicial igual a 0 amb una velocitat inicial igual a 0 km per hora. Entre aquesta situació i aquesta situació passen 20 segons, de manera que aquesta següent situació es trobarà que el temps final serà de 20 segons i la velocitat final, en aquest cas, 224 km per hora. L'acceleració es defineix com la variació de velocitat respecte del temps. Per tant, aquí tenim una variació de velocitat, passem de 0 a 224 i passem de 0 a 20 segons. Amb la qual cosa tenim acceleració. Anem a calcular aquesta acceleració. Bé, per calcular l'acceleració, el primer que haurem de fer serà passar totes les unitats al sistema internacional. Evidentment, 0 km per hora seran 0 metres per segon i 224 km per hora són 62,22 metres per segon. Per tant, aplicar el que acabem de veure, l'acceleració la podem calcular com la variació de velocitat respecte al temps, que serà velocitat final menys velocitat inicial partit per temps final menys temps inicial. En aquest cas tenim que la velocitat final són 62,22 menys 0 partit per 20 menys 0. I això fa una acceleració de 3,11 metres partit per segon quadrat. Les unitats de l'acceleració són els metres partit per segon quadrat. Bé, l'acceleració calculada, 3,11 metres per segon quadrat, significa que cada segon la velocitat s'incrementa 3,11 metres per segon. A més, l'acceleració té una component vectorial. Què significa això? Significa que en aquest moment aquí el cotxe aplica una acceleració que modifica la velocitat en un sentit i en una direcció. I aquí estem igual. En cada cas estem aplicant aquesta acceleració, aquest vector. Per tant, expressarem que l'acceleració és 3,11 i aquí en aquest cas serà aplicació del vector i metres segon quadrat. Bé, l'acceleració com a vector pot ser positiva i també pot ser negativa. Una acceleració negativa implica que la velocitat va a disminuir. Mirem aquestes dues situacions. 224 km per hora, velocitat màxima abans d'arribar a la corba, estem accelerant, i en aquest moment deixem d'accelerar i la velocitat cau. Cau de 224 km per hora a 98 km per hora. Si la velocitat cau, significa que l'acceleració és negativa. N'hi ha una acceleració menor que 0. En aquest cas, estarem frenant. Podem calcular l'acceleració de la frenada sabent que frena en 3 segons. L'increment de temps entre una posició i l'altra és de 3 segons i posem les dades. Velocitat inicial, en aquest cas, per a la frenada, 224 km per hora, que passada al sistema internacional són 62,22 metres per segon. En aquest cas considerarem que aquest és el temps inicial, aquí posarem el nostre cronòmetre 0, i arribem en 3 segons a una velocitat final de 98 km per hora. Aquí el sistema internacional són 27,22 metres per segon. I això fa en un temps de 3 segons. Si apliquem l'equació, l'acceleració com a variació de velocitat respecte del temps, obtindrem que això és velocitat final menys velocitat inicial partit temps final menys temps inicial igual a 27,22 menys 62,22
partit per 3. I ens apareix una acceleració de menys 11,67 metres partit segon quadrat. En aquest cas, aquest signe negatiu implica que la velocitat està reduint-se i per tant això és una frenada.